La Candela vol folrar un prestatge de la cuina. Ha calculat que li cal un tros de paper adhesiu de 30 centímetres per 60 centímetres. L'àrea de retall que necessita la Candela és de 1.800 centímetres quadrats. Cassius, la teva missió serà aprendre a calcular àrees de polígons. Entendràs com s'ho ha fet la Candela per arribar a aquesta conclusió. La vida és un repte. Les mates també. Quin és el repte d'avui? Càlcul d'àrees de polígons! Preparats per entrenar la ment? Benvinguts al Gimmates! Cassius? Sí. Ja pots entrar a la sala de flexibilitat. El càlcul d'àrees de polígons és el conjunt d'operacions que fem per saber l'extensió de figures planes formades per línies poligonals tancades. Es mesura en unitats quadrades, centímetre quadrat, metre quadrat. Per superar aquest desafiament et caldrà atreviment i imaginació. Segur que ja coneixes algunes fórmules per calcular l'àrea de diferents polígons. Però d'on surten aquestes fórmules? Comencem pel càlcul de l'àrea del quadrat, que és un polígon regular perquè té els costats i els angles iguals, i la del rectangle, que és un polígon irregular perquè no té tots els costats iguals. Calcular-ne l'àrea és fàcil. Vegem-ho. Per calcular primer l'àrea del quadrat, comptem el nombre de quadradets que hi ha a la base, 5. Aquesta filera de quadradets ocupa una superfície de 5 centímetres quadrats. Si la multipliquem pels 5 quadradets que formen l'altura del quadrat, obtindrem l'àrea total del quadrat. Si els contem, comprovarem que sumen un total de 25 quadradets. Hem calculat l'àrea d'una manera intuïtiva, imaginant espais i comptant quadradets. Ja sabem d'on ve la fórmula. Multipliquem costat per costat, o el que és el mateix, elevem el costat al quadrat. En aquest cas, àrea igual a 5 centímetres per 5 centímetres igual a 25 centímetres quadrats. Hem expressat com a fórmula les accions que hem fet abans. Fixem-nos què ha passat amb les unitats. Com que hem multiplicat centímetres per centímetres, ha aparegut una nova unitat, els centímetres quadrats. 5 per 5 és igual a 5 al quadrat, que és 25. En el cas de les unitats passa el mateix que amb els nombres. Amb el rectangle podem procedir de la mateixa manera. En aquest cas, hem multiplicat els centímetres de la base pels 4 centímetres de l'altura, igual a 28 centímetres quadrats. Veiem, també en el cas del rectangle, com hem arribat a determinar la fórmula per calcular-ne l'àrea. I si volguéssim calcular l'àrea d'un paral·lelogram, com ho faríem? Doncs hauríem de fer com amb el rectangle, base per altura. Cassius, ja pots passar a la sala de cardio. Continua recreant figures en l'espai i gaudeix de continuar aprenent. Amb el triangle haurem d'aguditzar una mica més la capacitat de recrear figures per descobrir-ne la fórmula. Tenim 3 triangles de 6 centímetres de base per 3 centímetres d'altura. Ara agafem, per exemple, el triangle rectangle i l'inscrivim dins d'un rectangle imaginari de 6 centímetres per 3 centímetres. Si us hi fixeu, hem construït un rectangle unint 2 triangles rectangles iguals. Ara ja podem aplicar la fórmula que coneixem per calcular l'àrea del rectangle que hem construït. Però ara haurem de dividir aquesta superfície entre 2, perquè no volem saber quan ocupen els 2 triangles, sinó un de sol. D'aquí ve la fórmula per calcular l'àrea del triangle. Àrea del triangle igual a base per altura partit per 2, igual a 6 centímetres per 3 centímetres partit per 2, igual a 9 centímetres quadrats. Aquesta fórmula és vàlida per qualsevol triangle. Així, si haguéssim agafat qualsevol altre dels triangles que teníem a l'inici, la fórmula seria la mateixa. Cassius, t'espera la sala de tonificació. Per resoldre el darrer repte hauràs de transferir tot el que has après a les sales anteriors. Ara la imaginació es dispararà. Per saber l'àrea d'altres polígons, el rombe, el trapezi, l'hexàgon regular, sols et caldrà aplicar les estratègies que acabem d'aprendre. Vegem-ne un exemple. Calcularem l'àrea del trapezi. Ara podem aplicar la mateixa estratègia que hem vist abans amb els triangles. Podem posar-ne un cap per avall al costat formant un paral·lelogram. Recordem que l'àrea d'un paral·lelogram és com la del rectangle, base per altura. Així, per conèixer l'àrea del paral·lelogram, sumaríem les dues bases del trapezi i ho multiplicaríem per l'altura.
però l'àrea del trapezi seria la meitat. Per tant, base major més base menor per altura i tot dividit entre 2. Amb el que ara sabem del càlcul d'àrees, podríem calcular les àrees d'un munt d'altres polígons. Només cal anar combinant les fórmules que hem deduït i posar-hi imaginació. Cassius, sembla que ja estàs preparat pel combat final! Quina és l'àrea d'aquest polígon? Fixa't que té un forat al centre. A, 24 centímetres quadrats. B, 25 centímetres quadrats. C, 10 centímetres quadrats. I la resposta és... la A, perquè cal restar un centímetre quadrat al total de l'àrea del quadrat de 5 per 5 centímetres, que és igual a 25 centímetres quadrats. 25 centímetres quadrats menys 1 centímetre quadrat igual a 24 centímetres quadrats. Al Gimmates pots continuar entrenant la ment sempre que vulguis. T'esperem al Supercampus!